un primer tema que volia parlar jo era que en el monòleg hem dit que tot el que sona en anglès queda millor, no? Yes. Això yes very well, no? Yes, very well. Yes very well, vale. Yes. All right! Jo he dit això. Però bé, això t'haig de ser sincer, o sigui, sí que és veritat que últimament fem servir molt d'anglès a tot arreu, veure els cartells de tot arreu, parlant en anglès i tot el rotllo, vale, està bé. Però a vegades jo crec que he trobat una paraula que queda inclús millor en català. Però relacionat amb el que estem fent ara, o sigui, jo crec que late night queda millor que tard a la nit, això està claríssim. Això està claríssim. Això queda fatal. Firmo. Late night vam dir late night. Però llavors vaig veure, com que volíem fer un late night, vaig dir, ostres, la persona que presenta el late night es diu host, en anglès. Host. Estic bé? Ara sí. Host. En anglès és host. Vale? Llavors, host crec que mola molt, però nosaltres quan diem que som els presentadors del programa no mola tant. Vale? Llavors, he trobat una paraula que és exactament host en català, i és anfitrió. Oh. I anfitrió mola. Oh. Anfitrió. La bateria que acabat d'aquesta. Bueno, si hi ha el logo de la bateria i una creu és que no hi ha bateria, no? Aquestes coses tan modernes a vegades ens ho canvien tot. Xapem. Per on estava? T'estava explicant l'anfitrió. Sí. Estava explicant l'anfitrió. Que jo vull... com es diu? És que només sé dir en anglès això. I want to coin it. Saps? Que quedi ja de per vida. Que vols fer-me un coito? To coin it. Coitit. Coitit. M'ho hauries de dir malament al final. En plan, Coitit. amonadar-ho, saps? Que quedi ja clarís, clar, a partir d'ara que aquí no són presentadors, són anfitrions, perquè estem a casa. Vols cardar divises aquí? No estic parlant de divises. No has dit coins. Però quan fas... No sé com es diu, però... Monedes. Saps? Coins, monedes. A partir d'ara, quan algú digui, faci un late night en el futur, que diguin els presentadors del late night, i diran no, el nom és anfitrió, perquè mola més. Però, alguna fuente d'aquí uns anys, li diran anfitrió. O jeque. O jeque de Catalunya, o sigui. O d'Espanya, o sigui. No sé. Però agafo això que serveix. Per llegir, no? Per vantar-se, no? Per vantar-se. L'altre tema... No ho facis perquè el micro... El micro farà... Molt bé. Una altra cosa que havíem de parlar. Sí, digue'm. Sí? Ostres. Sí, havíem de parlar d'una altra cosa. Quantes coses volies parlar? Hem dit que no volíem parlar del Covid. Això és veritat, no volíem parlar del Covid. Però només volia fer un apunt i fer-lo ja per treure'ns-ho de sobre ja. Doncs marca aquest punt. I és que amb el nom del Covid, o sigui, no és amb el que està passant, perquè això ja ho sabem tots, però el nom del Covid, per què Covid-19? Tu ets infermer i potser em surts d'aquí amb una paranoia, que t'haguis muntat tu o alguna cosa, però jo vull saber per què es diu Covid-19. Doncs es van inspirar amb el... És que m'estic rient. Amb el muñeco aquest de les Olimpiades, del 92. Covid. El Covid, aquest sí. I aquest també... es va inspirar, no? Muñeco. I... Muñeco? És muñeco. O sigui... Ninot? Com? Es diu Ninot. Ninot. Aviam. I després... Es diu Ninot, després em fotreu a mi amb el vale i em surt aquesta amb el muñeco. No. Però tu qui ets? Ha dit muñeco. Ha dit muñeco? Però tu qui ets? Muñeco. No, espera. Enfoca aquella dona. Muñeco. Enfoca aquella dona. Qui és aquella dona? Muñeco. Fora! Bucadora! Anem a arreglar-ho perquè això no ho tallarem. Muñeco és l'home de la muñeca. El Covid. Per què es diu Covid-19? Em tornis a tocar perquè potser m'acabes de passar el Covid. És veritat, perdó. Per què es diu Covid-19? Sí. Doncs científicament uns científics, valga la redundància. Estaria bé que científicament ho fessin científics, sí. Exacte. Es van inspirar, doncs, potser amb el primer brot que va aparèixer el 2019 a Wuhan. Clar. Veus? Aquí està el fallo. Jo crec que aquí està el fallo. I si t'hi fixes no li van ficar Cròvid, perquè si no hagués dit Clòvid. Bé, em pensava que el que havíem dit abans del Donald Trump era una miqueta racista, aquí ens hem coronat una miqueta, Jo tinc un apunt més amb això, si tens raó, però jo crec que s'hagi ficat per lo que s'hagi ficat, és una putada. No ha sonat. És un exocac. No sé què vol dir, però sona a putada, no? Llavors... Atzucat. Sí, Atzucat. Atzucac. Atzucat. Sí, cac. Això va començar a fer-se famós pel Polònia, perquè ningú deia aquesta paraula i va sortir el d'àduc i van començar a dir coses d'aquestes. Total, que jo crec que és un atzucac per la majoria d'estudiants
d'ara no, però d'aquí 40 anys, que estaran estudiant història, economia, coses que han passat en el món, i els hi faran estudiar el Covid-19, i quan els hi preguntin quan va ser la crisi del Covid-19, Aquí. a tot arreu, la crisi a tot arreu, hauran de recordar que va ser el 20, el 2020. Sí, tota la raó. I de coses d'aquestes en la història n'estic fins al capdamunt. Molt maco. Ha estat bé aquesta, Fins al capdamunt. Cas amb la pell de Satanàs. Fins al capdamunt, perquè, no sé, coses com la Guerra dels 100 anys. No van ser 100 anys, la Guerra dels 100 anys. Quants van ser? Pues no sé, 107 o una cosa així. Però, 100, Montse, que no tens micro! Guerra dels 100 anys? Pues no, tu els hi faràs aprendre als nens que la Guerra dels 100 pròxim dia a la porta anys d'aquí. surt a l'examen. Quants anys va durar la Guerra dels 100 anys? I et quedes... M'entens què vull dir? I si tu no fiques 100 anys, doncs et sembla que no estàs entenent les coses bé. Per tant, crec que ho han fet expressament per molestar la gent i que no se'n recordin en el futur del Covid. Bé, això és un tema una miqueta controvèrsic. El què? Controversial. Controversial. Quin? És un tema que té controvèrsia. Jo no sé quina tele ens agafarà, però, hòstia, el català no l'hauran de dominar. Has dit una hòstia, A TV3, No, ja, a TV3 n'agafen 2 i ja n'acabo de dir un jo també, repetint el teu. O sigui, ja en portem 2? Sí. Uf, mare de Déu. Això de Mare de Déu sí que t'ho van ensenyar vídeos? Exacte. Allà a l'escola? I fins i tot a cantar Rosa d'abril, morena... Fes-me un zoom-in. Rosa d'abril, morena de la serra... Ja no en sé més. O sigui... Però, aviam, aquí no queda clar qui és el presentador. Aquí. O sigui, és com si escoltés voces. O sigui, què és això? Little Britain, què ha passat, amic meu? Però no enteneu que jo a l'escola tenia Què ha passat amb Little dèficit d'atenció? Encara el deus tenir, encara el deus tenir. Little Britain. Little Britain. Jo només em quedava amb el 10% de la classe. Little Britain. Doncs això, que van retirar i res més. L'han retirat I per què ho han retirat? Per ser racistes! Per què? Racistes! Per què? Perquè imitaven una dona gorda que feia "Au, nigga!" Gorda, què més? I negra. Ara! És que si no ho expliques tot... Com la moreneta, sí. Com la moreneta. Cojo! Ull! Que no en retirin la moreneta perquè, clar... Perquè, clar, és negra. És que, clar, no, després que ens diguin que els catalans som racistes. Sí. I teníem una moreneta allà a Montserrat ben negra, tu. Això ho hem de treure tot, Negre al forat del pou que estem caient, Exacte. El negre d'aquestes cortines, saps? Sí. És que han tret un dels programes perquè hi havia una persona blanca pintada de negre i això ha sigut un tema que ha portat molta controvèrsia. Però poc es veu. És difícil, no? Perquè jo havia tingut un exemple d'un xaval que vaig conèixer a França, que també una amiga es va disfressar per Carnaval de negre, d'afroamericà, i també la van fotre fora de l'escola. Llavors, clar, arribem a punts que no sé fins a quin... Ho estem parlant des d'una posició de privilegi, Fem entrar el convidat, ja. Exacte. Espera, que trec les tasses aquestes un moment, No, entrava el Pol. Sí. Exacte. Jo parto les tasses, presenta el Pol. Molt bé, el pròxim convidat és... El Pol. Molt bé, som-hi! És un fracàs de programa. És que no pot ser.